Estic trista perquè no m'han agafat a la feina, perquè m'han dit que quan som dones som poc competents. Hi ha 9 accés màsters, hi ha 43% d'homes i 57% de dones. De dones, 53% d'homes. Després hi ha el CUTU, que és 58% d'homes i 42% de dones. I després hi ha el CC i CU, que hi ha 78% d'homes i 22% de dones. Què ha passat? Per què és així? El 72% d'homes han guanyat un premi i només el 28% les dones. SUPC, 75% d'homes i 25% de dones. Quan sabeu, a tots els altres està molt descompensat, i el que més és SUPF, 92% d'homes i només un 8% de dones. Com sabeu, això no pot seguir així perquè està molt mal fet, això. No sé quina diferència hi ha entre un home i una dona i jo crec que hauria de canviar. Que això s'ha de canviar perquè tots som iguals i no pot seguir així.